El Shelbourne rebia aquest vespre el Waterford al Tolka Park de Drumcondra amb l'obligació de guanyar si volia mantenir-se líder. I és que només una victòria en els darrers 9 partits havia fet que l'ampli coixí de punts d'avantatge respecte als seus perseguidors aconseguit durant les primeres jornades s'hagués reduït a un punt, amb el Derry City trepitjant-li els talons. Pel que fa al Waterford, un equip ascendit a primera aquesta temporada, venia de guanyar 3 partits seguits, 2 fora de casa, incloent-hi un sorprenent i inesperat 1-3 contra el Shamrock Rovers, campió vigent i candidat a repetir enguany. La primera part ha estat dominada pel Shelbourne, tot i que la pressió del Waterford obligava els jugadors dels Shells a passar-se la pilota els uns als altres, esperant una oportunitat per trencar la línia de defensa visitant. Mark Coyle, que avança pel centre del camp, passada cap a Matty Smith, però el seu xut és rebutjat pel porter Sam Sargent. El Waterford continuava pressionant molt amunt al llindar de l'àrea dels Shells i això impedia que Paddy Barrett, l'organitzador del joc dels de Damien Duff, pogués sortir amb pilota controlada, convertint aquesta fase del partit en un tiki-taka constant. Els visitants no han creat gaire perill, llevat d'alguna ocasió esporàdica com el xut de Dean McMenamy, que ha acabat a les mans de Connor Kearns. McMenamy hi ha tornat uns minuts després, però el seu xut ha sortit fregant el pal. La rèplica dels Shells, centrada de Cameron Ledwich de la banda esquerra, i el xut d'Ivan Caffrey, que surt una mica desviat per sobre del travesser. Mitja part sense gols al Tolka Park. A la represa, el Shelbourne ha fet bascular els seus atacs cap a la banda esquerra amb Will Jarvis de protagonista. El davanter dels Shells ha començat la sèrie amb un xut fluix, sense problemes per a Sargent. La segona temptativa ha estat rebutjada a córner per Grant Horton, mateixos protagonistes a la jugada següent. A la quarta temptativa, Jarvis s'escapoleix d'uns quants defensors, però el seu xut és aturat per Sargent en 2 temps. Centrada que no troba rematador, ara avançant pel centre amb xut final rebutjat per Sargent. D'altra banda, el porter del Waterford ha evitat una golejada i és que sempre era el lloc adequat en el moment adequat, com en el rebuig després d'aquest córner. Els visitants s'apropaven a l'àrea dels Shells de tant en tant, però sense perill, com el xut de Christy Pattison que acaba a les mans de Kearns. Al minut 72, jugada a la frontal de l'àrea, Caffrey que combina amb Jarvis, que fa un mal control, però la pilota acaba a peus de Sean Boyd, que controla davant de 2 defensors i xuta ajustat al pal dret, fent inútil l'estirada de Sargent. Alegria al Tolka Park, que veia com el Shells podria continuar líder una setmana més. El Shelbourne ha volgut adormir el partit a fi d'assegurar-se els 3 punts i el Waterford només ha disposat d'ocasions esporàdiques, però les seves arribades a l'àrea dels Shells no s'han materialitzat en res. La més clara, una rematada de cap de Ekbemi Kingsley Arubi, bota a terra i Paddy Barrett que desvia la pilota a córner. Ja als darrers segons, el xut de Patrick Hammond ha acabat a les mans de Kearns. No hi ha hagut temps per a res més, els 3 punts que es queden a casa i el Shelbourne que manté l'avantatge d'un punt respecte al Derry, tot i que els nord-irlandesos podrien pispar-li la primera posició si guanyen dilluns el Shamrock Rovers al Tallaght Stadium en un dels 2 partits de la 25a jornada. L'altre és el St. Patrick's Athletic Shelbourne, que s'haurien d'haver disputat el 26 de juliol, però que s'avancen a fi de fer lloc al calendari de les rondes de classificació de les competicions europees d'aquests 4 equips. El Shamrock Rovers a la Champions League i el Derry, el Shelbourne i el St. Patrick's Athletic a la UEFA Conference League.